Jo ho prepararé tot jo. Estic una mica espantada, però tot anirà bé. Sí, Alba, sí. Tot anirà bé.
És un nen. És un nen. Mira, allà hi ha unes bombones de butà. Potser són plenes. Ja les vindrem a buscar demà, Dida, que és tard. Sí. Em sembla que no ens en queda cap de plena. Ara torno. Thank you.
Dídac! Dídac? És primavera. Aviat l'hort començarà a donar els fruits que tu i jo hem sembrat, Dídac. Tot serà verd. Bonic. T'estimo, Dídac. Quan siguis gran, tu i jo tindrem fills. Mar, molts fills. I jo, l'Alba, una mare de 18 anys,
Em vaig mirar en Marc, que plorava, i vaig pensar que tot just seria una dona de 30 quan ell en fes 12. I en el fons del meu cor vaig desitjar ferventment que fos tan precoç com en Dídac, el seu pare. Si ho era, encara podria tenir uns quants fills del meu fill. Fins aquí, la història de l'Alba i en Dídac, tal com l'explica aquest manuscrit que encara conservem. Com sabeu, una de les tradicions de la nostra cultura suposava que fa milers d'anys hi va haver una destrucció de la Terra gairebé total. Una destrucció que va venir de l'exterior, de la galàxia. Avui en dia, gràcies als descobriments de les nostres naus en altres planetes, hem pogut establir que sí, que fa més de 7.000 anys, els habitants d'un planeta ara anomenat Volvia van ser amenaçats per una malura epidèmica que la ciència no podia controlar. Per tal de salvar la seva raça, van emprendre una exploració ultragalàctica amb vistes a localitzar a uns altres planetes que reunissin unes condicions ambientals semblants a les d'ells per poder emigrar-hi. Un d'aquests planetes era la Terra. Però la Terra estava habitada i calia netejar-la abans d'instal·lar-s'hi. I sembla que ho van fer utilitzant vibracions microestructurals que podien propagar-se en un medi d'una densitat més o menys homogènia. Per tant, aquestes vibracions no podien comunicar-se, per exemple, de l'aire a l'aigua. Una persona que estigués sota l'aigua en aquells moments no n'era afectada. Però els habitants de Volvia no s'hi van instal·lar a la Terra. Per què? Potser perquè l'epidèmia progressà més de pressa que no havíem previst, o perquè van preferir emigrar en un altre planeta. Encara no ho sabem. Aquest manuscrit és una còpia de fa 4.000 anys d'una obra que probablement va ser escrita per un dels pocs supervivents de l'atac. Alba. L'Alba, que amb el seu company va saber assegurar la continuïtat de la nostra espècie i del seu saber. És, doncs, l'Alba, la mare de la humanitat actual?